Això que ha passat a Brussel·les és un exemple magnífic per a poder explicar per què hem arribat així on som. Se'n parla molt de Molenbeek, d'aquest barri, d'aquesta ciutat pròxima al centre de Brussel·les, on hi ha una gran comunitat musulmana, d'origen musulmà, en la qual s'ha produït un procés de radicalització per dos factors. Un és senzill d'entendre i d'explicar: pobresa, massa densitat de població, i viu el doble, la densitat de població és el doble que la que n'hi ha a Brussel·les, serveis deficients, molta frustració provocada en la gent jove que no veu futur, que simplement no veu futur i que per tant se sent cridada per altres hipòtesis ideològiques, polítiques, etc. Però n'hi ha un segon element clau, que és Aràbia Saudita, el gran element desconegut o que no es vol mirar, més aviat que no es vol mirar, i que està molt al darrere de tot això que està passant. Recordem que a Brussel·les, des dels anys 60, la influència de l'Aràbia Saudita és molt important, i aquesta és una de les claus si volem entendre el conflicte i el que està passant. L'Aràbia Saudita és el bressol del wahhabisme. No s'ha de confondre el wahhabisme amb la religió islàmica. El wahhabisme és una secta absolutament extrema dins de l'islam, que considera que tot el que passa després de 3 generacions de la mort del profeta és massa modern i s'ha d'acabar amb això, i que per tant se li permet una sèrie d'aberracions en la vida pràctica, des del tracte a les dones fins a l'esclavatge, etc., que no es permeten en cap altre lloc del món. A Aràbia Saudita, aquesta influència religiosa d'aquesta secta concreta, d'aquesta forma concreta i estranya de mirar l'islam, és total. És un país que viu governat per aquesta gent i que, a més, amb els recursos enormes que Aràbia Saudita té gràcies al petroli, s'ha dedicat a exportar, a financiar l'exportació d'aquesta visió tancada, molt estricta, molt rigorista de l'Alcorà i del que són els ensenyaments del profeta. Aquí és on es produeix la gran tensió, el gran punt de canvi que genera la situació que estem parlant ara mateix. Quan la Unió Soviètica invadeix l'Afganistan, els Estats Units pensen que poden aprofitar un nucli d'aquesta secta, en el qual hi ha Osama Bin Laden, per a ser eficaços en la lluita contra l'ocupació soviètica d'Afganistan. I a través d'un altre aliat dels Estats Units, en aquest cas Pakistan, Aràbia Saudita i Pakistan organitzen els talibans. Els talibans, efectivament, aconsegueixen aturar la invasió soviètica, aconsegueixen fer-los la vida impossible gràcies al seu fanatisme religiós i aconsegueixen treure els russos, els soviètics, de l'Afganistan. Però a partir d'ahir, ells mateixos es giren contra un altre enemic seu, laic també, que són els Estats Units. Quan es produeixen els atemptats de Nova York i de Washington, que són els de l'11 de setembre, que és la primera vegada que d'alguna forma, diguem així, els talibans i Occident es declaren mútuament la guerra, els Estats Units tenia una opció molt senzilla, que era aturar les activitats de l'Aràbia Saudita i del Pakistan, que eren els dos països, els dos estats, clarament al darrere d'aquella situació. Tanmateix, en una decisió sorprenent i que ningú no va entendre, o que es va entendre massa, però per consideracions terribles, els Estats Units el que van decidir va ser atacar l'Iraq, que era un país conflictiu per la invasió de Kuwait, etc., però que en aquell conflicte concret, en els atemptats de Nova York, no hi tenia res a veure. Per quina raó els Estats Units no ataquen Pakistan i Aràbia Saudita, o no s'enfronten a les autoritats de Pakistan i Aràbia Saudita? Òbviament, perquè són els seus aliats, i òbviament també per la dependència, en el cas del petroli d'Aràbia Saudita, i fins i tot per l'amistat coneguda entre la família real d'Aràbia Saudita i la família Bush, en aquell moment també molt involucrada en negocis petroliers. Però així comença el desastre, perquè evidentment una bona part de l'opinió pública musulmana considera que això és una atrocitat, que gratuïtament s'ataca un país que no tenia res a veure amb el que estava passant i que rep les conseqüències perquè no s'ataquen els països que realment són la culpa del problema o on realment està situat el problema. El que es va fer malament en aquell moment, fent créixer els talibans al Pakistan, lamentablement s'ha repetit amb Síria. Amb Síria també, en el conflicte desenvolupat contra el règim dels Assad,
els Estats Units i Occident prenen una altra decisió equivocada, que és potenciar l'inici d'això que ha acabat sent estat islàmic. És obvi que no saben que això acabarà sent això, si no, no ho farien, però és obvi també que estan jugant amb foc i que cometen un error molt greu, especialment greu aquesta vegada, perquè el que provoquen, el que desencadenen, és un trencament del puzzle geopolític de la regió. Donant suport en els seus inicis a Estat Islàmic i fent que Estat Islàmic intente tombar el règim, el que de fet acaben aconseguint és que Estat Islàmic aconseguisca implantar-se a Iraq i a Síria partint d'una divisió molt important que està en la base de tot el que està passant, encara que no en parlem massa, que és la crisi religiosa entre les dues branques principals de l'islam, els xiïtes i els sunnites. La guerra important avui en dia no és la guerra dels sunnites contra els cristians. La guerra important, la guerra gruixuda, la guerra que està causant morts constantment, la guerra on realment està en xoc moltes coses al Llevant, a l'Orient Mitjà, és la guerra entre xiïtes i sunnites. Què passa? A l'Iraq, després de la victòria dels Estats Units i dels aliats occidentals, s'implanta un règim dirigit pels xiïtes que són minoritaris. I els sunnites, que havien estat governant amb Saddam Hussein, comencen a percebre cada vegada més l'Iraq com un estat contrari. Quan a Síria els sunnites de Síria es giren també cap a Estat Islàmic decideix convertir-se en un estat, a esborrar les fronteres que separen artificialment Síria i l'Iraq i crear allà aquest monstre que és l'anomenat Estat Islàmic i que és la font de tots els problemes que estem tenint. Si a sobre li afegim que Turquia no fa els esforços que hauria de fer per evitar això, perquè se n'aprofita de l'existència de l'Estat Islàmic, com hem vist amb la crisi de refugiats, tenim un dibuix, tenim un quadre geopolític dificilíssim de treballar, perquè n'hi ha un espai buit, un espai molt important al centre de Llevant ara mateix, que és el motor de la crisi, que és allà on van els joves de Molenbeek o els joves de mitja Europa que volen sentir-se importants a lluitar a favor de l'Estat Islàmic, que és el que provoca la crisi dels refugiats i que és el que provoca la immensa majoria de la desestabilització que està patint Europa, que està patint el Llevant, que està patint els països musulmans ara mateix. I encara, sense tocar per a res ni Aràbia Saudita ni el Pakistan. El gran problema d'Occident és que no vol fer front a aquesta realitat. Tot això que està passant té un origen clar, que és el wahhabisme. Tot això que està passant té un origen clar, que és una situació a les muntanyes de la frontera del Pakistan, on aquests grups, el Pakistan amb l'Afganistan, on aquests grups poden viure i expandir-se. Tot això té una situació molt clara, que és que l'error d'atacar l'Iraq en comptes d'atacar l'Afganistan o el Pakistan i el consegüent error de repetir la jugada amb Síria han obert un espai allà al centre entre els dos estats que ara mateix és la clau del problema, que ara mateix és la clau de la complicadíssima situació que els europeus estem vivint cada dia, cada setmana, amb atentats en un lloc o en un altre. No n'hi ha solució a aquesta crisi sense repassar aquest trasfons polític i sense prendre decisions d'una vegada per totes en contra dels wahhabistes, i això vol dir reforçar l'islam moderat, ajudar als moderats islamistes que estan horroritzats amb el que significa aquesta secta radical i intransigent i, sobretot, plantar cara als estats que realment amb la financiació, amb l'exportació a través de mesquites pagades i finançades per ells, amb el trasbassament d'armament que Occident ven a Aràbia Saudita i que acaba en mans d'aquests grups, estan fent que això es convertisca en un problema pràcticament insoluble si no canviem radicalment d'actuació, que és el que seria necessari ara mateix.